Si em permeten, senyories, aprofite la presència avui a les Corts Valencianes i davant de vostès, que representen la ciutadania, per avançar-los que el dia 25 d'abril començarem les emissions en proves de la televisió. Són proves tècniques, proves que serviran perquè les valencianes i els valencians es retroben amb la sintonia de la seva televisió. Serviran perquè tot el món la torni a tindre situada en el comandament a distància, la resintonitze. Si és que amb el canvi de capçalera que estem a punt, estem disposats a fer ara esta setmana, l'han perdut d'entre les freqüències que tenien guardades. Les emissions en proves ens han de servir per a testar els nous sistemes que estem implantant. Hi ha un verb que utilitzen molt els nostres enginyers, que a cada moment l'utilitzen, que és la paraula estabilitzar. I per a estabilitzar servirà l'emissió per TDT de part de la programació infantil que ja tenim a la web i que passarà a veure's per televisió. Servirà també per programar promos de la cadena i els he de dir que usarem també material reciclat, bon material de l'antiga Canal 9. Hi haurà algun documental, alguna partida de pilota, algun concert. Però torno a repetir que estem parlant d'emissions en proves, que també podrà tindre algun directe, perquè també hem de provar l'estabilitat del nostre sistema en aquest sentit. Però són proves tècniques i això vol dir que ha de quedar clar que pot caure el senyal, que es pot tallar, que es pot veure l'emissió de forma irregular, però és la forma que tindrem per saber què hem de reparar i on. I els tècnics han d'acabar de fer tots aquests ajustos que siguin necessaris per reparar les estacions de TDT. Durant aquests mesos passats, ja saben vostès que hem fet una renovació tecnològica absoluta, a punt emetre en alta definició, canviem la capçalera, com els he dit, hem canviat el sistema de multicontinuïtat, i tot això també ho hem de provar, i hem d'arribar a aquest punt d'implementació de tots aquests sistemes, i els hem de provar emetent continguts. Per això, com els he dit, i perquè els usuaris comencen a tindre en el seu comandament a distància, començarem aquesta emissió en proves. És molt important remarcar que el que arribarà a les cases dels valencians són continguts infantils nous i programes rescatats, productes de bona factura que els serviran per a equilibrar les emissions, però no són la graella de punt, i això vull que quede molt clar que no ho és. Hi haurà una banda que anunciarà constantment que són emissions en proves. Des del primer dia hem dit... Sí, un moment i ja acabi. Des del primer dia hem dit que treballem amb el concepte de finestres i que les anem obrint a mesura que podem assumir-ho, tant humanament com tècnicament. I ara provarem la televisió per poder iniciar les emissions definitives, com he dit en reiterades ocasions, abans de l'estiu. Si em permet, sé que la pregunta següent d'alguns de vostès pot ser aquestes proves quin temps tindran. Bé, no estic en disposició de contestar ara, però pensem que abans de l'estiu, com dic, abans que acabi la primavera, per tant, ens agradaria trobar-nos amb totes les menys dificultats que puga ser, però intentarem que siga el més ràpid i el més àgil possible, intentant, com dic, que tots els valencians puguen veure en aquesta finestra que obrirem, que puguen veure's representats i que siga digna i tinga bona factura i siga el que tots es mereixem.